I ahir també va perdre el Bàsquet Mallorca, que ho va fer per segona vegada consecutiva a Tarragona per 82-78. I això que l'equip de Xavi Sastre va saber controlar bé el partit fins al darrer quart, on va patir un parcial de 30-17. La mala defensa i el poc encert en atac varen condemnar els mallorquins, que jugaran demà a les 8:30 el cinquè i definitiu partit de les semifinals d'ascens a l'Alepo.